ODS 7. Energia assequible i no contaminant. Entre infantil i primària van fer una pancarta plena de sol i de vent. Ara som més conscients de la importància de les nostres accions sobre arbres, plantes i animals. La necessitat de viure en harmonia amb la natura. Saber que hi ha 1.200 milions de persones sense accés a l'electricitat i que, per tant, no poden usar-la com ho fem nosaltres. També sabem que cal fer un ús més racional, com ara apagar els llums de les habitacions quan ja no estem o desengegar els aparells electrònics quan no els estem utilitzant. I tu, t'apuntes al repte? ODS 7. Energia assequible i no contaminant.